El programa de rehabilitació de finques d'alta complexitat és un programa que s'emmarca dins del Pla de Barris. L'objectiu principal és millorar les condicions de vida dels veïns i veïnes, ajudant-los econòmicament en aquelles persones que no poden fer front a la rehabilitació i acompanyant-los en tot el procés de rehabilitació. Comptem amb un equip de treballadors socials d'arquitectes que visiten les finques més vulnerables per tal d'oferir aquest assessorament. Sí? Hola, bona tarda. Venim de l'Ajuntament a fer una revisió de la finca. Què ens podríeu dir, sisplau? Sí. Merci. El que fem al programa és fer un primer contacte amb la finca i trobem i busquem un representant de la comunitat. Els proposem realitzar una reunió amb tots els veïns per tal de poder explicar el programa. Hola, bones tardes. Venim del programa de rehabilitació del Pla de Barris. Veníem a oferir el programa, que consisteix, diguéssim, en 2 fases. A la primera fase, els arquitectes realitzen una visita per fer un estudi gratuït i així determinar quines són les necessitats de rehabilitació que té la finca. També es determinen quins són els costos aproximats i quines actuacions s'haurien de dur a terme. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies, bona tarda. Bona tarda. També es realitzen entrevistes individuals per tal de determinar quina és la situació de vulnerabilitat de la finca. Mirem si hi ha persones majors de 65 anys, si hi ha situacions de morositat o mobilitat reduïda o, per exemple, temes de pobresa energètica. El Pla de Barris, a més de la subvenció ordinària, ofereix una subvenció complementària que pot anar del 25 al 40% per tothom i per a aquelles persones que estan en situació de vulnerabilitat els podem oferir d'ajudes fins al 100%. Porque me cuesta muchísimo bajar las escaleras. Al tener la artrosis en las rodillas, entonces, la verdad, estoy 2 y 3 días sin poder bajar a la calle. En este programa pues tendríamos la facilidad de que se nos pusieran los ascensores, de poder bajar pues cada día. Un cop realitzats els estudis tècnico-socials, el que fem és convocar la comunitat de veïns per tal de fer un retorn i poder explicar quina és la situació de la finca. Aquest és el moment que la comunitat ha de decidir si tirar endavant les obres. No va el interfono, la puerta de abajo no cierra bien, o sea, el patio de luz también, al menos pintarlo, arreglarlo, en fin, etcétera. Tenemos muchas cosas que hacer. En el cas que els veïns estiguin d'acord, s'aprova i queda així reflectit en acte i és quan passem a la segona fase, la fase d'execució d'obres. És allà on els acompanyem en tot el procés de rehabilitació, la contractació de l'arquitecte, l'execució de les obres, la tramitació de les ajudes. Yo considero que como opción es buena porque esta subvención no es algo que salga cada día. Que salga cada día, correcto. Ni saldrá. Exacto. Por mí estoy de acuerdo. Y por mí también. También. Sí, sí. Sí, de acuerdo. Aquest programa, que és un programa pilot, inèdit a la ciutat de Barcelona, més enllà de l'objectiu de millorar les condicions de vida, també el que vol és canviar maneres de fer, metodologies. Per això és un programa transversal que s'emmarca en el Pla de Barris. Cuando